Per quart any consecutiu, els cavallets de l'Escola de Pintura d'en Francisco Valderrama han sortit al carrer per festa major. I sembla ser que els noms dels pintors que hi ha a cada cavallet han inspirat i molt els joves pintors que estan animats a pintar un quadre senzill. Un cop d'ull a l'ocupació de la plaça i a la gent que s'esperava per poder expressar-se amb el pinzell donava una idea de l'èxit ja habitual d'aquesta convocatòria. Estamos contentos porque cada año, de aquí a un rato, cuando empiece esto a animarse, se pondrá hasta las trancas. Eso es muy buena señal. Nosotros siempre tenemos problemas al final, a la hora de recoger, siempre se nos quieren apuntar más y bueno, pero eso da ambientillo y dan ganas de seguir. El mecanisme per poder pintar en aquesta marató era ben senzill. Cada participant ha pogut triar la làmina que ha volgut i a partir d'aquí tot quedava a la creativitat de cadascú. Amb les indicacions de les monitores de l'escola, això sí, tot era molt més fàcil. Cuando tengas el fondo es cuando tienes que empezar a pintar las flores, que las pintarás de blanco. ¿Eh? Y luego es cuando pintarás el verde de las hojas. Sí? D'aquí a dos anys, l'Escola de Pintura d'en Francisco Valderrama farà els seus primers 30 anys de vida, el que la converteix en una de les més antigues que s'han creat en democràcia. Fins a 450 alumnes segueixen cursos a les seves dues seus i s'ha convertit en tota una cantera que també ha nodrit altres escoles de la ciutat. Alumnes o no, els participants de l'experiència d'avui deixaven clares les seves habilitats sobre el llenç, mentre que altres tot just donaven les primeres pinzellades. Fos com fos, hi havia espai per a tothom. Han despertat la seva vena artística i han dit, on podem pintar? A davant de l'Ajuntament de Gavà. I aquí estan fent el seu primer collage amb pintures una mica barrejades, però prometen, aquestes criatures. He fet un curset, però a vegades faig dibuixos que no sé què veig, però... Sí, he fet curs. Qui sap si a la plaça de Jaume Balmes hi havia alguns dels pintors més famosos del futur. I és que entre els participants fins i tot s'hi podia trobar algú que apuntava maneres d'artista quan tractava d'explicar el perquè del seu gust per l'art. Tengo carácter.